Ja ha arrencat una nova edició del Cafè Jazz de Calella. És la 13a edició i ha començat amb un concert de luxe a la Sala Mozart a càrrec de Perico Sanbeat, al saxo i Joan Díaz al piano, que han aprofitat també per presentar un nou disc. Són els primers d'un llarg número d'artistes de primera línia, entre ells Gorka Benítez, Xavier Dotres, Xavier Caselles o David Poblet, grans noms que integren les diferents propostes del festival organitzat un any més per Juan Carlos Narcequian. Per ell, el Cafè Jazz de Calella és un esdeveniment cultural comarcal, però amb una finestra oberta al món. El Cafè Jazz és un festival comarcal fet, és molt familiar, però els músics que ens visiten són músics que te'ls pots trobar al Festival de Jazz de Barcelona o de Donosti o tocant a Nova York. Perquè a Calella troben un lloc adient i encisador per poder expressar el seu art. Estan tan contents i agraïts de poder compartir la seva proposta amb la gent del Maresme. La segona proposta del festival, també a la Sala Mozart, és la Big Acoustic Band d'Alfons Carrascosa, reconeguda per la crítica com la millor big band de jazz del país. El jazz és una filosofia, un estil de música que per Narcequian també pot ajudar en moments de crisi. El missatge del jazz com a estil és una mena de música que té un espai de llibertat creativa, però també la responsabilitat de conèixer les característiques de la música que estàs tocant. És una llibertat amb responsabilitat i també tenir molt clar que l'art en moments de dificultat com estem passant també pot aportar un munt de coses bones a la vida i a la societat. Les actuacions seguiran fins a cada divendres a les 10 de la nit fins al 30 de març. Es faran a tres espais, la Sala Mozart i els establiments La Gàbia i el Pla dels Encants. Totes les actuacions del Cafè Jazz són gratuïtes.